El Betúlia... Què ha dit el Betúlia? El Betúlia és una escola que, quan la vam triar per primera vegada, nosaltres hem fet un llarg recorregut a l'escola. Haurem tingut 3 fills que hi hauran anat. La vam triar per tradició familiar, doncs perquè també tenim molts cosins, nebots que hi han anat, i ens agradava el caire d'escola petita, d'escola familiar, de barri, on tots els nanos doncs, es coneixen. M'agrada l'apadrinatge entre els nois i noies de quart d'ESO i els nens de P3. Així els de P3 doncs, entenem que se senten com a casa i els d'ESO doncs, els reben de molt bon grat i doncs, d'alguna manera també disfruten doncs, de les alegries que poden aportar doncs, els nens més petits. Hi ha hagut una evolució molt positiva de l'escola, mantenint els valors de la família i de les costums, però adaptant-se a nous mètodes d'ensenyament, com per exemple l'utilització dels racons o d'ensenyament a través de projectes, utilitzant molt la imaginació i la creativitat. M'agrada molt fer anglès projectes i és diferent de les classes normals i ens ho passem molt bé i treballem en grup. És bastant divertit perquè podem anar a la sala de projectes, llavors no estem a classe i no és una classe normal. En l'ESO ens agrada col·laborar amb coses. Per exemple, aquest any fem una recollida de sang per tota la gent del barri, familiars, i després els donem un obsequi com a agraïment. També fem la marató de TV3 i recollim diners per la marató. He vingut a aquesta escola ja diverses vegades com a exalumne i sincerament vaig veient com les coses que anàvem dient de petits s'han anat aplicant al llarg dels anys i que s'han adaptat als temps actuals. M'ha fet sentir com que ens han estat escoltant tots aquests anys, tot aquest temps. Bàsicament el tractament que es dona a les llengües en aquesta escola. A banda del català, castellà i anglès, el Betúlia i el francès no és una optativa més, sinó que entra dins del currículum i es cursa fins a quart d'ESO. I ara que tinc la meva germana petita aquí encara estudiant, doncs sé que també s'ha inclòs el xinès per tota la classe igualment, així que ja són 5 llengües que s'estudien a l'escola Betúlia. El que valoro molt és que és una escola familiar, crec que no hi ha ningú que no estigui d'acord en això, però que no està renyit en que sigui una escola competent i a més innovadora. Tu cada cop que vens a l'escola trobes que han plantat un hort, que hi ha una ludoteca nova, que hi ha classes, que hi ha mobiliari renovat i és una cosa de valorar que es transforma i evoluciona i que no es queda mai immòbil. Estàu començant a utilitzar noves tecnologies com les plaques d'Arduino, la impressió 3D o la robòtica. D'activitats complementàries que reforcen a la formació dels nanos, no? I un d'ells és el teatre. Jo he fet teatre també molts anys i el teatre es treballa durant l'etapa de primària i a secundària també. I també m'agrada molt el viatge que es fa al final de curs perquè passes una experiència a un altre país amb els teus companys de classe i és molt xulo. I amb l'obra de teatre que fem a segon recollim diners per així que sigui més fàcil poder-hi anar. El que ens va decidir de portar els nostres fills al Betúlia va ser doncs, que a l'hora de tenir l'entrevista amb la direcció de l'escola vam veure que els valors que nosaltres volíem transmetre als nostres fills doncs, eren molt similars als valors que transmetia l'escola. És la forma d'ensenyar la lectura amb el m'agrada llegir, que no és tan sols l'ensenyar a llegir pròpiament dit, sinó és més el transmetre la passió per la lectura. A mi el que m'agradava quan estudiava aquí era la il·lusió que tenia cada cop que hi venia, perquè els professors sempre feien una dinàmica tot l'any que em feia descobrir coses noves, perquè utilitzaven màgia i utilitzaven temes motivadors que ambientaven en les excursions, en les colònies, en les activitats, que feien que tu passessis molt bé. Jo ja fa 6 anys que vaig deixar l'escola i, de fet, arribes a quart d'ESO i tens aquesta por de deixar l'escola, de què faràs després, i arribes a l'institut i veus que realment t'han preparat molt bé, t'han ensenyat les matèries amb passió, te les han ensenyat totes per igual i aquesta
transmetre aquests coneixements, reculls els seus fruits, t'ha agradat i al final surts perfectament preparat i per enfrontar-te a qualsevol cosa. Doncs hi ha molts exalumnes que continuen venint també per fer activitats dintre de l'escola. Jo sempre penso que aquesta és una escola que no dorm mai, perquè les activitats extraescolars per pares, avis i familiars són molt nombroses. Jo, per exemple, personalment pertanyo a la companyia de teatre d'exalumnes. Aquest any és la primera vegada que fem el TEI i és la tutoria entre iguals que fem amb els de primer, que són els nostres tutoritzats. I fem algunes activitats junts i és per introduir els de primer a l'escola. Sí, així potser si tenen algun problema doncs els podem ajudar. I doncs a mi personalment em van fer, tinc un dibuix de la mestra de P4 que fa 22 anys que penja de la paret de la meva habitació, d'una vegada que vaig estar malalta, i la senyor Mimma em va dibuixar tal com entrava jo a classe cada dia, que era amb la motxilla arrossegant per terra, amb la diadema aquí sapor, amb la jaqueta mig mal girbada, amb la meva samarreta de ratlles vermelles, amb la meva faldilla texana, les meves botes, i doncs vist en retrospectiva fa molta il·lusió perquè penses, ostres, realment es fixava que jo entrava sempre exactament així a classe. Bé, que ens hi trobem bé en el Betuli, ens agrada. A mi m'agrada molt anar de colònies i excursions perquè m'ho passo molt bé. A mi m'agrada sortir de classe, estar amb els companys i fer excursions. I també m'agrada molt al final de curs, quan anem al salting. Això està molt bé, és l'última excursió, per Ja, la tio. tarda no hi ha col·le. Ja t'ho treus de sobre, o també quan anem a l'eskating, Això però està bé. el salting que està millor. Amb colors i amb rotuladors. I pintem a les llibretes. Vol jugar a futbol. A mi m'agrada que vingui el palla a la sala. A mi m'agrada també que vingui el palla a la sala.